Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Dimecres 9 de desembre, avui a la Tarragona 100% posem damunt la taula la situació del col·lectiu de metges tarragonins en un moment excepcional, en un any excepcional com l'actual, el 2020, i també volem valorar la gestió de la pandèmia en aquests primers 9 mesos, des del primer impacte al passat mes de març. Per això avui hem convidat el doctor Sergi Boada, president del Col·legi de Metges de Tarragona des de fa només 2 mesos, des del passat mes d'octubre. Doctor Boada, molt bon dia i benvingut. Bon dia. Parlarem de la situació del Col·legi de Metges. Va arribar la seva candidatura a la presidència precisament amb el lema del canvi. Parlarem d'això en la segona part de l'entrevista, però comencem per la situació més actual, per la pandèmia, per les mesures que estan aplicant les administracions. Li pregunto d'entrada com valora les últimes mesures implantades pel govern, el pla de flexibilitat. De moment no hem passat del tram 1. La decisió del govern la setmana passada és que continuem durant 15 dies o durant una setmana almenys en aquest tram 1 de la reobertura. Com valora d'entrada aquestes mesures més actuals del Departament de Salut de la Generalitat? En primer lloc, te diria que jo no voldria estar en el lloc del que finalment decideix aquestes mesures, perquè entenc que és molt complicat en aquest moment fer aquest balanç entre salut i economia. En tot cas, el que és important és incidir en la responsabilitat i en la solidaritat de la ciutadania. És a dir, les mesures crec que evidentment s'han de complir, però crec que hem d'apel·lar a un més, a un plus que ha de fer la ciutadania per anar més enllà d'aquestes mesures. Tota prudència és poca. Doncs m'imagino que no li hauran agradat gaire les imatges d'aglomeracions als centres comercials, per exemple, d'aquests dies del pont. Les imatges a vegades donen falses perspectives de la quantitat de gent, i això també s'hi juga molt en aquests moments, però evidentment no seria l'ideal aquestes imatges d'aglomeracions en els centres comercials. Per això et deia que l'important és que més enllà de les mesures cada un de nosaltres sigui molt responsable del que fem. També, doncs, en aquesta línia li pregunto, i el pla de Nadal anunciat pel govern de la Generalitat, de moment amb reserves, no és definitiu, però que contempla, per exemple, reunions de fins a 10 persones, una mobilitat global per tot Catalunya i fins i tot amb altres comunitats de l'estat espanyol. Què li sembla d'entrada d'aquest pla? Mira, a mi el que m'agradaria que quedés clar és que el debat de les mesures del Nadal me sembla un debat pueril, i sento dir-ho d'aquesta manera. Els que tenim la nostra edat al redor dels 50 anys, jo els hi recomano, i els més joves també, però en el meu cas puc parlar amb els meus pares, però amb edats més joves doncs poden parlar amb els seus tiets, o poden parlar amb gent que tingui de la franja dels 70 als 80 anys. Que els hi preguntin els Nadals que van tindre a l'època dels 40 i l'època dels 50. Probablement sí que tenien reunions familiars, però l'entorn que tenien era un entorn totalment hostil de postguerra. Aquest debat ara amb la situació que tenim a la societat de benestar que tenim, em sembla un debat pueril. El primer és la responsabilitat. El que tenim que tindre, si aquest Nadal pues, no podem fer el que fem habitualment, pues, escolta, toca no fer-ho. Per això torno a dir que li preguntin als nostres pares o als nostres tiets què els hi va tocar fer-ho. Se'n van en sortir i aquí estem. Per tant, vostè tornaria enrere aquesta planificació que fa molt, el govern. Jo seria molt prudent. Seria molt prudent i apel·laria a que cada un de nosaltres passi uns Nadals els més responsables possibles. És a dir, és que el debat de les 6 o les 10 persones en una casa no li sembla una mica, amb tots els respectes, un debat pueril també? Qui vindrà a controlar-nos si som 6 o si som 10? I això és un tema de responsabilitat personal. I l'apel·lació que fa el govern, per exemple, a la salut mental dels ciutadans, dient que estem molt cansats, que entén que la societat està fatigada amb el tema de la pandèmia i que els dies de Nadal són com una petita finestra pel contacte social i pel contacte familiar? Li dic el mateix. En altres situacions, altres societats s'han trobat en situacions molt més hostils que les que tenim nosaltres i han tirat endavant. Per tant, torno a dir el mateix, el principal és la prudència i la responsabilitat individual. Que sàpiguen que aquella reunió familiar, que sí, que a tots ens fa molt il·lusió, però que a partir d'aquella reunió familiar
poden esdevindre problemes greus. Dona per descomptada una tercera onada de la pandèmia? És que no sé si la segona la tenim que donar per tancada o sí, estem fent una segona plus. És un error dels mitjans de comunicació d'entrada, no? I dels responsables administratius. Encara segurament no hem acabat la segona i estem parlant d'una possible tercera. No tinc clar que hàgim acabat la segona, com tu dius. I a les últimes dades ja ens diuen que sí que vam tindre una millora fa uns 15 dies, però que ja torna a repuntar. No? Per tant, creu que aquest repunt pot anar més dissortadament en les properes setmanes? Pues veient les imatges, com deies tu, que veiem ahir, pues, dissortadament poden anar més. Com analitza globalment la gestió política de la pandèmia en aquests 9 mesos a Catalunya? M'ho he preguntat moltes vegades. És molt difícil d'analitzar això. I ja l'he dit abans que és, no voldria pas estar en la situació de tindre que decidir la posta en marxa de les mesures. Ningú té el magic bullet o la vareta màgica, ni aquí, ni a l'Estat, ni en els països d'alrededor. Veieu com les dades van fluctuant. Ara mateix, avui veia, en el nostre context, no? Ara està millor Terres de l'Ebre que el Camp de Tarragona. Quan fa un mes Terres de l'Ebre estava pitjor que el Camp de Tarragona. I tot això dintre d'un mateix Departament de Salut i amb unes mateixes normatives. No? Quan difícil és gestionar aquesta pandèmia. Però si fos assessor del Departament de Salut, que potser ho és, no sé si li han demanat alguna vegada l'opinió, però si fos assessor, avui, a la consellera de Salut, per exemple, o al doctor Argimon, què els hi diria, què els hi proposaria? Jo crec que ni al doctor Argimon ni a la doctora Vergés els hi fa falta la meva assessoria, però perquè ells saben molt bé el que estan fent i tenen molta experiència, però en tot cas el que li deia abans, prudència. En tot cas, i això és algo que també és inherent a la meva professió, no? Quan nosaltres tenim que decidir davant d'un malalt un plan A, un plan B, un plan C, sempre la prudència és la que ens dona millors resultats i la que ens guia. No? Si fóssim un país més ric del que som i poguéssim pagar tots aquells col·lectius que no poden treballar... Sense dubte. Sense dubte què? Sense dubte. Pagaríem i tancaríem. I tancaríem, està clar. El problema és aquest. El problema és el balanç entre l'economia i la salut. Uh-huh. I globalment, com valora l'actitud en general dels ciutadans? Ja sé que és molt difícil generalitzar, però en aquests 9 mesos, si li preguntava per la gestió política i la gestió que ha fet la ciutadania en aquests 9 mesos, a vostè què li sembla? Em sembla que la població vulnerable ha entès molt bé i ha après molt a protegir-se. Estic parlant de la població més gran. Crec que fan molt bé les coses. La població no tan vulnerable, la població jove, és la que crec que li costa més seguir les normatives. No? I què cal fer, potser, amb aquesta població no tan vulnerable? Molta informació. Nosaltres ja des que vam començar el Col·legi de Metges, des dels primers dies ja vam entendre que aquesta població necessitava molta informació i que era un target específic per les campanyes de conscienciació i vam actuar en conseqüència i vam activar campanyes d'informació dirigides molt en aquesta població. Uh-huh. Ara tenim la perspectiva de la vacuna. El 2021 sembla que serà l'any de la vacuna, com a mínim al món occidental. Aquest seria un altre debat, si la vacuna arriba a tot el món. De fet, a la Gran Bretanya començaven ahir ja a vacunar la població més vulnerable. Doctor Boada, què podem esperar de la vacuna? Perquè el missatge que ens arriba de que el 2021 serà l'any del miracle, no? I de que la bona part de la població quedarà immunitzada per la vacuna. Vostès, els metges, que esperen de la vacuna? Home, la vacuna evidentment ens donarà aire, la vacuna, però aquest aire estarà subministrat tota l'hora, sinó que hem de pensar que se subministrarà d'una manera progressiva i amb diferents grups de població. Vale? Començarem per la població sanitària, per la població vulnerable i esperem que durant tot aquest any 2021 se desplegui tot aquest programa de vacunació. Però d'aquí un any com podem estar gràcies a la vacuna, creu vostè? Jo crec que hem d'esperar que hem d'estar millor. Tot i que, com comentàvem abans, vostè i jo,
les coses ja no tornaran a ser com eren abans, però hem d'esperar que estiguem tots millor. Aquest missatge, el fil d'això últim que diu, no tornarem a estar com abans, creu que s'ha d'incidir a la població? És a dir, que creu que hi ha una part de la ciutadania del nostre país que es pensa que en fi, que quan la vacuna solucioni en bona part els problemes i l'impacte de la Covid-19, tornarem a la situació d'abans? Jo crec que mai tornarem a estar com el desembre del 2019, gener del 2019, malauradament. I costa de dir, i costa que la gent ho assumeixi, però el canvi d'hàbits i el canvi de perspectives de la societat no crec que tiri enrere ja. I com estaran d'aquí un any els metges? Com estaran els metges tarragonins? Ara es parla molt de la fatiga física i mental, i és evident, després de l'impacte de la Covid. Com estan ara? Com creu que pot estar el col·lectiu de professionals que vostè ara representa d'aquí un any? Els metges estem cansats, perquè portem molts mesos fent d'escut protector i estem cansats. Esperem que amb la vinguda de la vacuna també les coses es comencin a normalitzar. I parlo només en el context de la pandèmia. Estem cansats, però n'hem après molt també. El metge és un col·lectiu que contínuament està en formació contínua, i la Covid ens ha obligat a fer una formació continua accelerada hora a hora i dia a dia. I ara mateix sabem molt més que el que sabíem doncs, fa 9-10 mesos. Uh-huh. I per tant, amb això la ciutadania ha d'estar tranquil·la, perquè evidentment la pandèmia sabem com tractar-la, els hospitals estan millor organitzats, i la conseqüència primera de la pandèmia, que és que aquelles patologies que no són Covid poguessin estar una mica pues deixades de banda, pues, crec que en aquesta línia s'està actuant prou bé, perquè treballem amb un sistema dual, no? Un sistema en els centres hospitalaris i en els centres de primària treballem amb pacients Covid, pacients no Covid, d'una manera ja normalitzada. Falten metges a Tarragona? És un debat del que es parla molt en els darrers temps. Metges i infermeres. En el cas dels metges, doctor Ada. Hem de diferenciar el que és la situació prepandèmia, que podem parlar-hi, i evidentment la situació que ha generat la pandèmia, que sí que ens ha generat ara mateix el problema, i potser era més evident fa 15 dies, 3 setmanes, el problema és de personal sanitari especialitzat. Estem parlant de, per exemple, infermeres d'unitat d'intensius, que són unes infermeres altament especialitzades i que són les que han causat més baixa. Llavors, quan tenim les UCIs amb més pressió, necessitem més personal d'aquest tipus ben format, i si damunt afegim que hi ha baixes laborals pel propi Covid, doncs evidentment aquest és el problema. Mm-hmm. Però és una situació generada per la Covid, per la pandèmia? Aquesta és una situació generada per la pandèmia. Abans de la pandèmia considera que la plantilla, les possibilitats de metges a Tarragona és la correcta? La pregunta, falten metges? Jo et diria que falten metges, falta una planificació per tindre suficients metges especialistes. Cada any surten aproximadament 7.000 licenciats en medicina, i cada any es presenten 14.000 aproximadament metges al sistema MIR per accedir a una plaça de formació especialitzada. I hi ha unes 6.000 places. Això vol dir que si cada any se formen 7.000, se'n presenten 15.000 i només en donem 6.000, cada any generem un remanent de metges que no estan accedint al sistema MIR. Crec que el problema és el problema està en planificar bé quantes places d'especialistes necessitem i obrir les places de formació especialitzada. Aquí estaria el problema de la falta de metges. Després hi ha un altre tema que és que també hem anat parlant contínuament, que és el canvi de rol dels metges. Els metges estem assumint rols, bàsicament rols burocràtics, que no tindríem que fer. I si aquests rols burocràtics s'assumissin per altra banda,
pues la nostra dedicació seria exclusiva al rol de metge, que és el que tenim que fer, i probablement s'alleugeraria una mica la càrrega o la sensació de que faltin metges. Mm. Vale? Són dos fronts que s'haurien de tractar. I aquest personal especialitzat, molt especialitzat per situacions com la de la Covid, hi és al nostre país o si hem d'anar a buscar-lo l'hem d'anar a buscar fora? T'estàs referint a metges, metges o a personal sanitari? A personal sanitari en general. En aquest moment em consta que estem fent mans i mànigues per fitxar, entre cometes, per no? Per fitxar i per redistribuir. És a dir, per exemple, ho entendreu d'entrada de seguida, les infermeres de quiròfan, que també són una infermeria especialitzada, pues, poden suplir aquestes places d'infermeria intensius. No? Llavors diràs, hosti, però si trec les infermeres de quiròfan, no, resulta que no ho parem. No? Però hi ha programes, i això s'ha de posar molt en valor, perquè tot just han començat fa unes setmanes, de derivar activitat quirúrgica dels centres de referència a clíniques privades. Això em consta que funciona molt bé i que no es va fer durant la primera ola, i això fa que pacients que estan en llista d'espera doncs no tinguin que patir demores, no?, en la seva solució quirúrgica. Quan parlem de falta de metges i, en fi, de la problemàtica que vostè abordava, a més d'aquesta problemàtica, hi ha un problema també que hi ha hagut fuga de talent en els darrers anys, o hi ha un problema de retribucions econòmiques a la baixa, inferiors, per exemple, a la d'altres països? Ui, aquí estàs posant moltes coses alhora, Ricard. No t'ho sé quantificar, però evidentment d'aquest remanent que et deia de metges que volen accedir al sistema MIR i que no poden, doncs d'aquest remanent hi ha un percentatge que sí que se'n va a buscar feina a altres països. I en quant als salaris, no em facis parlar d'això perquè és un tema molt sensible, però... Però vostès venen a dir en general que no estan gaire ben pagats en aquest país. Si ho comparem amb països d'alrededor, estem al redor del 50% de països de França, Inglaterra... Un 50% menys de salari, de mitjana. Sí. Portugal, per exemple, que va per damunt nostre, doncs està en un 30% superior. Doncs aquesta és una raó segurament evident, no?, de que hi hagi metges que hagin marxat a un altre país a treballar. Està clar que pot ser una raó. Tema de la presencialitat i de la virtualitat en el món sanitari, sobretot això en l'atenció primària. Vostè creu que cal que els metges de primària han de tornar a fer més visites presencials o el tema virtual s'ha quedat ja per sempre? Pues, una mica referim a el que dèiem abans. No? Que parlava de la burocràcia, no? I no, de la burocràcia, més d'aquest canvi d'hàbits que ens ha generat i que no tornarà a ser les coses com abans a nivell social, però també a nivell professional. I a nivell professional, una de les coses que s'han implementat és la telemedicina. No? Exigeix un canvi cultural. La gent li costa que l'atenguis per telèfon, li costa no vindre a l'hospital, i a nosaltres també ens costa no veure els ulls al pacient. Nosaltres, quan entra un pacient per la porta de la consulta, de seguida tenim una metainformació que no tenim si l'estem trucant o estem fent una videoconferència. Per tant, això necessita un canvi, necessita formació, però això ha vingut per quedar-se, i això ho ha d'entendre la població, ha d'entendre que quan faci falta una visita presencial, tindran una visita presencial, però que molts cops, pues, amb una consulta telefònica o de videoconferència, pues, n'hi haurà prou. I què fem amb la població més gran de 70 anys, per exemple? És difícil. Això és el que em referia a aquest canvi cultural, que no es farà ni en mesos ni possiblement en pocs anys. No? Uh-huh. Però bueno, hem vist també persones grans amb la pandèmia que no havien utilitzat una tablet i que l'han utilitzat. I probablement... Pues, un dels efectes positius que pugui tindre aquesta pandèmia ha sigut l'accés a la tecnologia de persones que habitualment no ho freqüentaven. No? Mm-hmm. Hem parlat molt de recursos humans, de les persones, dels metges, en hospitals o en atenció primària. Parlem un moment d'equipaments. Vostè, que a més és metge a l'Hospital Joan 23, és el coordinador de la unitat de dolor crònic. Joan 23 necessita el projecte del qual s'està parlant, del projecte de futur de nou centre hospitalari?
Evidentment, i això hi ha un comitè d'experts que ha analitzat pues, les necessitats del sistema de salut públic català i està perfectament diagnosticat, i un dels punts és el finançament. I el finançament no solament és en relació a salaris, com dèiem abans, sinó també i sobretot en recursos. Nosaltres hem de ser capaços de donar-li al pacient els millors recursos possibles. I jo no te diré en tots els casos, però en molts casos, doncs, els metges no podem oferir aquesta possibilitat. Uh-huh. Però el Joan 23 futur és el que vostè creu que es mereix la ciutat i el territori? Evidentment, la ciutat es mereix un Joan 23 modern, un Joan 23 pues, amb totes les capacitats tecnològiques i actuals. Però com deia fa poc en una entrevista, i ho comentem amb companys de feina, no sé si jo em jubilaré i el veuré, aquest hospital Joan 23, que ja he vist maquetes, he vist projectes, i tot sovint, recurrentment, pues, torna a sortir el tema de l'hospital, però jo crec que ja és el moment de posar pues, el que faci falta per fer-ho realitat. No? I l'hospital, i en general tots els equipaments sanitaris de la demarcació, necessitaran més personal en els propers anys? Fins a quin punt ho podem quantificar? I li pregunto, després de les imatges que tenim de Madrid, no? Recents, d'inaugurar un gran hospital, però després no tenir personal mèdic per atendre'l. Jo no cauria en l'error de mirar-nos en el que passa en comunitats com la de Madrid o la que passa en comunitats valencianes. Nosaltres tenim un sistema de salut públic molt potent, molt robust, a partir de la Llei d'Ordenació Sanitària de l'any 91, o sigui, ja fa anys, i que crec que és modèlic i molt diferent el que s'estigui fent a altres comunitats de l'Estat espanyol. Per tant, aquestes situacions de hospitals finançats per fons privats i després gestionats públicament amb poca transparència, o hospitals pues, amb participació pública privada, no és la que es dona aquí. Per tant, això hem d'estar tranquils. Nosaltres tenim un sistema sanitari públic finançat per impostos i que els proveïdors tenen diferents titularitats jurídiques, però amb contractes i amb convenis perfectament establerts amb el CatSalut i transparents i totalment eficients. Mm-hmm. I tenim necessitat de millorar les instal·lacions, per exemple, dels centres d'atenció primària, d'alguns centres d'atenció primària, que a més estan en el punt de mira de la ciutadania amb queixes i protestes en les darreres setmanes, no específicament segurament per les instal·lacions, sinó segurament per la falta de personal que comentàvem abans. Evidentment, i això és un dels punts que em referia abans, quan aquest anàlisi d'aquest sistema sanitari públic, que és robust i que hem d'estar orgullosos, però que evidentment l'hem d'actualitzar i que hi ha mancances, i que una de les mancances és el finançament i el dotar-lo dels recursos necessaris, actualitzar les instal·lacions, i en algun cas pues, construir-les de nou, evidentment. Mm-hmm. Parlem en la recta final del Col·legi de Metges. Vostè va arribar a la presidència del Col·legi de Metges de Tarragona ara fa 2 mesos, encara no, el passat 15 d'octubre, ja s'havia presentat a les eleccions fa 4 anys, i ha accedit a la presidència amb els valors, amb els lemes del canvi, de la transparència. Com s'ha trobat el Col·legi de Metges? Doncs li he de dir que malauradament pues, hem constatat allò que veníem dient durant la campanya. Moltes de les coses que havíem dient durant la campanya pues, s'han constatat. I pues, una de les que sap més greu és que en el context que estem, en el context en el que els nostres companys pues, estan passant una situació difícil, pues, que hi haguessin pues, algunes partides econòmiques destinades al modus vivendi de la junta antiga, pues això ens ha fet una mica ens ha posat ens ha malauradament pues pues hem vist allò que dèiem pues era realitat. Però fins al punt de portar-ho als tribunals, si no, cal? No. És un... Aleshores, de què parla? D'irregularitats comptables? No hi ha tampoc irregularitats comptables, tot està aprovat per Junta, però entenem que pues, hi ha unes partides econòmiques que són reprobables en la situació que estem. Quins objectius s'ha marcat vostè i la Junta del nou Col·legi de Metges de Tarragona? Bàsicament, revertir aquesta situació i fer que la quota dels col·legiats
retorni en els col·legiats al màxim possible. Evidentment, hem de ser capaços de representar a tots els metges de tots els àmbits. Hem de ser capaços de tractar molt bé els vulnerables. Això és un altre dels temes que el programa de protecció social és un programa de protecció social que ens hem trobat que hem de renovar-lo perquè hi ha moltes irregularitats. Hem de ser molt oberts a la ciutadania, hem de comunicar molts, hem de visibilitzar els problemes que tenim, i, però com li deia, sobretot ser molt eficients. Hem de ser molt respectuosos amb la quota que està pagant el col·legiat, perquè això no és un club que podem decidir si hi pertanyem o no, sinó que tots, per exercir la medicina, tenim que pagar aquestes quotes, i aquestes quotes les hem d'administrar el millor possible. Millors serveis, doncs, en clau interna, i més projecció en clau externa? Evidentment. Evidentment, el col·legiat ha de percebre més serveis del que té i la institució ha de ser més potent. Creu que no ha estat prou... No, perquè en la línia que li deia abans ha estat una institució una mica al servei de persones de la Junta prèvia, i crec que la institució ha d'estar al servei del col·legiat, de la ciutadania, i pivotant entre autoritats sanitàries, metges i ciutadania. Acabo. Com creu que la pandèmia, aquesta situació de pandèmia tan excepcional, pot afectar la gestió del col·legi, o creu que no, que no té res a veure? A nosaltres, com li deia abans, tot i que la gent ens diu, hòstia, heu arribat i us heu trobat amb la pandèmia, a nosaltres ens ha centrat molt perquè és un tema prioritari. Per tant, ara toca fer tots els esforços per col·laborar al màxim amb autoritats sanitàries, amb els nostres companys i amb ciutadania en el que puguem per sortir-nos el més aviat possible d'aquesta situació. Que no dic com ens en sortirem, però probablement, com dèiem abans, d'aquí un any estarem millor del que estem ara. Tant de bo, ens quedem amb aquest missatge. Sergi Boada, president del Col·legi de Metges de Tarragona, gràcies per acceptar la invitació de Ràdio Ciutat de Tarragona i per compartir una estona amb els nostres oients. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.